poquet més actual. Ara sentirem la cançó que va quedar en 8è lloc el 2003. Alguna idea? Dime. Va ser la cançó escollida per votació popular via SMS i una triunfito, Navet. Aquella de s'estrenes. Qui la va defensar? Avui tenim per defensar aquesta cançó, per presentar-la, per recordar aquell èxit de l'any 2003, un descobriment d'aquest festival. Fa 2 anys va ser descoberta, ara ja és una realitat dins el món del festival. Sabem que a més està estudiant, sabem que ha d'entrar al conservatori per continuar treballant aquesta veu fantàstica que té. Per una peça jove, fresca i alegre com aquesta, la millor veu que podíem és aquesta, que va descobrir el festival. Maria Fortuny. Dime. Gracias.